Una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per d'ella. O aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons de pa negre. Podries. Xiques, heu vist aquesta gent que ha vingut al poble? Mira quina pinta tenen. Ui, pues tens raó, estos són forasters i de llune, perquè en aquesta pinta que porten... A mi em sembla que tota aquesta gent no sap parlar cristià. Ni són de missa, això que ho asseguré jo. Ui, pues així són tots de missa diària, Ho tenim que parlar el senyor rector, això no pot ser? Xiques, sabeu què em va passar l'altre dia? Què t'ha passat? Me'n vaig anar al Corte Inglés perquè tinc una boda. Xica, no m'agradava res el que em posava. Tot em venia apretaet. És que m'ha engreixat un poc. Que exagerada que ets. Dona, mira com estic. No és pa tant. Tu saps què em passa a mi? Què et Tinc un passa? problema en el menjar. Quin Però un problema greu, Pues que m'agrada tot i tot me senta bé. Oh, però encara te falten 2 mesos para la boda. Aleshores, algo podrás fer, ¿no? Ay, qué obsesión, chica, siempre con los kilos y los kilos. Yo estoy el doble que tú y vivo tan ricamente, oye. És cert, és cert. Chica, saps què et dic? Menos plato y más zapato. Això! Saps què? Que jo em pregunto. Si no tenen casa, no tenen diners, què volen? Que es donen nosaltres de menjar? Escolta, no patiu, que aquesta gent no saben parlar cristià, però parlar a la treballadora social per pedir totes les ajudes econòmiques sí que sí. Sí. I ara estic pensant jo, en este poble, que tenim tants iaios i que no tenim gent per cuidar-los, que no mos aniria bé comptar en esta gent i que mos cuiden els iaios i mos netegen la casa per 4 duros. Què vos sembla? Ui, no sé jo. Jo no em fiaria, Pues també, pues lo que vos dic, anar el Pep i jo a l'Ajuntament per demanar la beca del menjador de l'escola. Xica, que guanyem massa, que no mos la donen. Mira que jo no guanyi res, Quina barbaritat. La veritat és que s'estan passant, Al final donen a uns, a altres res. Yo no sé cómo se las apañan algunos. Tienen una suerte, ayudas para acá, ayudas para allá. Yo cuando llegué de Cuenca es que nadie me ayudó, pero nada de nada. Això! Saps què? Que no em fie. No em fie que aquesta gent se claven les cases. No sé. Pues escolta, penso que si nosaltres paguem i els ensenyem, pues qui paga mana. Que sí, que aniria molt bé que treballaren, que serien diners que correrien pel poble. Només pensar que jo tinc una casa per llogar és bella, però és molt gran, i a ells els aniria molt bé. Xica, tu sempre mirant els dinerets, A més, es claven a casa. A la consulta del metge, els medicaments. I també se porten les beques dels fills. Escolta, que de fora vindran... Que de casa mos tiraran. Xiques, heu vist avui les notícies? No, què passa? Pues en el telediari dient que venia una patera de més de 50 persones i s'han ofegat 3 xiquets, 2 mares embarassades... Uf, no sé com quedarà això, Pues no te dic jo que tinc una amiga que ha anat a interessar-se per portar algú a sa casa. A sa casa? A sa casa! No sabreu què fa. Clar, és que no el coneix i qui pot vindre així? Madre meua. Mare meua! Bueno.
Aquesta història que va contar me la va contar ma mare quan tenia 80 anys i principi d'Alzheimer. Era l'any 1937. Estaven en guerra. Jo tenia 11 anys. Ma mare m'enviava sempre a la cua del racionament. Aquell matí, a l'eixida de casa, em va trobar tot el carrer ple de morts. Tenia por. Tenia molta por. Volia córrer a casa. Volia que ma mare m'abraçara. Però no podia tornar sense la llet. Vaig estrenyar els dents i vaig continuar avançant. Anava voltant morts i dient-me: no importa, la mare necessita la llet pels xiquets. No importa, la mare necessita la llet pels xiquets. No importa, la mare necessita la llet pels xiquets. Barcelona, 1936. Ma mare jugant amb el seu germà, a casa, a Gràcia. De col, dispars, trencadissa de vidres. Hi ha un feixista dalt del campanar disparant. La meva àvia decidí en aquest moment anar-se'n a viure fora d'eixa casa. Se n'anaren a viure a la botiga, darrere, en la part de darrere, enmig de farts, de draps, de cuina, feren un refugi. Cada vegada que hi havia bombardeig, la meva germana, el seu germà i els seus amics jugaven amagats dins del refugi. A pesar de tot, ma mare guarda un bon record del seu temps que passava allà en el refugi mentre hi havia els bombardejos. El meu iaio també va estar a la guerra. Estava en la secció d'antitancs. I a mi de petita m'agradava molt parlar amb ell i que em contara històries. Sempre li preguntava: iaio, conta'm coses de la guerra. Iaio, tu vas matar algú en la guerra? Silenci. En ma casa mai s'ha parlat de la guerra. En ma casa sí es parlava de la guerra i de la postguerra. El meu iaio era artista, pintor i escultor. Va viure la guerra, estava al bàndol republicà. Quan ja acaba la guerra, la portera de la finca el va denunciar i va anar a presó. Gràcies a que era una persona que tenia molts amics, la meva iaia va demanar cartes de recomanacions a molta gent, inclús a un retor. Va fer una verge en una església i li va demanar la carta al retor. Era un bon amic. Amb això va aconseguir que la càrcel se li passara millor, diguem. I sempre ens ha parlat de la guerra. Ara, això sí, la iaia sempre li dia: Rafael, per favor, baixa la veu. Van a sentir-te. I quan el dictador va morir, els meus iaios no estaven contents. Tampoc estaven tristos. I el meu iaio digué: s'ha mort al llit. I la iaia tanca la finestra i va dir: per favor, tanca la veu, que les parets senten.
meva iaia sempre es contava coses de la guerra civil. I una de les coses que es contava és que al nostre poble acolliren a molts xiquets de Madrid. Als pobles també es passava fam, però molt menys que a les ciutats. Als pobles es podia espigolar, fruita, verdura, podien anar a pescar a l'Albufera, no sols peixos, anguiles, granotes, i en l'època de l'arròs caçaven rates. Mon pare tenia 9 anys quan la guerra. Un dia em va contar que amb els seus germans, jugant al carrer, baix just de sa casa, va caure una bomba, però justet al costat. Ells immediatament van mirar cap a dalt, a la finestra, on estava la meva iaia cuinant, i el que van veure va ser eixir el peroll d'estampida per la finestra. La meva iaia, molt preocupada, va baixar corrents. Es va veure plorant desconsolats. Es va abraçar, es va acaronar. El que no sabia ella és que no ploraven per la por, ploraven perquè aquest dia ja no anaven a menjar. El meu pare va néixer l'1 de juliol del 36, dies abans de que el seu pare se n'anara a la guerra. El van criar en un cortijo la seva mare i 3 germanes grans. Quan el seu pare, 3 anys després, va tornar, ell només coneixia dones, perquè no havia vist mai un home. Aleshores, ell tenia por del seu pare i deia: «Mare, este pare no se'n va». El pare va poder tornar de la guerra gràcies a que una cosina havia venut els conills i els gallines que tenia a sa casa, perquè els pocs diners que tenien a casa ja no en valien res. Jo soc de Benicarló, un poble de pescadors i masovers, banyat pel mar Mediterrani. I quan se barallaven germans contra germans i veïns contra veïns, el meu pare em va contar que un dia, estant ells en la Sénia, on vivien a les afores del poble, el seu pare li va dir: «Fill, corre, amaga't, que venen els rojos! Bota per la finestra de darrere del llavaor, escapa't, ves cames a través, ves i amaga't a la coveta de poats, allí en la riba, on te tapes en la rama del garrofer i ningú sabrà que estàs allí. Jo ja aniré i te portaré menjar». Però va passar un dia, va passar 2 dies, i el meu pare esperava son pare i no ajudava. I va comprendre que havia passat del pitjor, i va escapar cap als Pirineus, cap a França, i passar el temps, acabar la guerra, i va tornar el meu pare al poble. I la seva mare, quan el va veure: fill meu, estàs viu! Ai, fill meu, esta guerra mos ha fet molt de mal. Ha matat a ton pare, al teu tio, al teu germà gran i al mitjà. Sols quedes tu d'home en esta família. I així va ser. Son
perquè t'emplenin els dits de llum com la que encén l'esguard dels infants de Sidó. Guael, 17 anys, està pujant la tanca, està saltant les muralles, està intentant saltar els filferros punxosos, en les mans esgarrapades, els dits, les ungles. Està lluny, molt lluny, molts dies lluny de sa casa i de la seva família, d'una mirada amiga caronosa. Està intentant-lo. Té la confiança de que en algun moment podrà aconseguir arribar a este nou món, a este nou país on puga viure, on pensa que podrà viure en pau. Jo soc Abdul, tinc 8 anys, soc de Costa de Marfil. D'ahir va vindre el meu pare a Espanya i va aconseguir traer a la meva mare i a les meves 2 germanes, però no va poder traer-me a mi perquè les autoritats no ens lo permetien. Aleshores vaig vindre il·legalment amagat dins d'una maleta. A causa d'això, al meu pare el van detindre i el van condenar. Aleshores, la família torna a estar separada. Aslim Kurdi, 3 anys. Va morir a una patera a aigües de la Mediterrània, a les costes de Turquia. Anava tota la família. Soles es va salvar el pare. Alfa Pan va acudir a un centre de salut perquè es trobava molt malalt, però com no duia targeta sanitària no el van atendre. A la setmana, 11 persones estaven molt greus. En totes les persones que ella havia tingut contacte estaven malaltes. Quan un metge va aconseguir veure'ls, ja era massa tard per a Alfa Pan i sa mateixa nit va morir. Rejal, 35 anys, del nord de Síria. Mort a la Mediterrània. Trobarem el meu cos a una platja de Turquia, el 5 de setembre del 2015. El blau del nostre silenci, d'on sempre neix la cançó. Samuel, 3 anys, trobat mort en una platja en Barbate, Cádiz, en gener del 2016. Salit Ben Ukka, 3 de febrer del 2003. Mort ofegat
després de rebre l'impacte d'una pilota de goma disparada per la Guàrdia Civil. Un món que germani vells i vides diferents. Em criden Amina, soc Sílvia, soc mestra. La primera víctima de la guerra que vaig conèixer va ser un alumne meu que va morir en un bombardeig. Llavors decidim recordar al xiquet posant el seu nom a l'escola per fer-li un homenatge. Però va arribar el dia que hi havia massa xics i xiques morts. No podíem honrar a tots. Avui continuo ensenyant en aquest camp de refugiats en el Líbano, on he fugit jo també. I continuo ensenyant perquè estic segura que podrem tornar alguna vegada. Volem tornar i tornarem. Somni meu, buscaré una nova vida. Somni meu, buscaré una nova vida. Somni meu. Vaig deixar la terra meva, somni meu, per fugir de la incertesa, somni meu. Trobaré a faltar el cor que porta al cel, caminar a ser poder dormir en pau. Sent que la vida és dura, no haver portes obertes, que la infrantesa dels meus serà com els mereixen. La nostra pell no ens separa, sentim el mateix quan es fa mal al cor. La llibertat i la pau són de totes, compartirem el viure i viurem. Somni meu, somni meu, somni meu. Buscaré una nova vida, somni meu, somni meu, somni meu. Buscaré una nova vida, somni meu. Tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes, les mans ben obertes, les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva.